I avui molt contents de saludar a la nostra banda dreta de les pantalles, el Raül Llimós. Raül, què tal, com estàs? Hola, bona nit, Pol. Benvingut a l'Esperit Wembley. Gràcies. Escolta'm, ara estàvem parlant aquí que tu has viscut l'Esperit Wembley de debò. No el que estem fent aquí, sinó el de veritat. De fet, jo he vingut pel nom del programa. Val. Perfecte. Sí, m'agrada. M'agrada. Em quedo més tranquil. M'agrada l'Esperit Wembley perquè vaig estar a Wembley en 92, com a aficionat, amb 16 anys, ja podeu fer els càlculs de quina és la meva edat, i vaig ser a Wembley també el 2011 amb RAC1 a la final contra el United, que segurament és dels millors partits que he vist a la meva vida. Que maco, també. Déu-n'hi-do, Fins i tot pels que ho veiem des de casa, va ser un dels millors partits que vam viure. El Raül, que segurament ara l'haureu escoltat, us haurà sonat familiar la seva veu, va ser cap d'esports de RAC1, va ser redactor de RAC1 durant molts anys, ara és director de comunicació d'Esports en Live. Abans d'anar en matèria, escolta, com veus el Barça de Koeman? T'està agradant o t'està desagradant? Ni fu ni fa. Jo crec que tenim la sort que és un any de transició pel Barça i pel Madrid i això fa que sigui menys dur l'any, no? I que tinguem potser una altra mirada, no? cap al Barça de Koeman. També venim d'on venim, d'un any convuls a nivell institucional, hi ha unes eleccions d'aquí a 4 dies. No sé per què diu això. Sí. President, per l'amor de Déu. No sé per què diu això, crec que és un any convuls. Però no, president, a veure, venim d'un any fotut. Convuls, president, no? encara? Sí, és veritat. No, jo sempre seré el president Barcelona. Si el senyor Núñez és el president, clar, vostè també ho és, no? el senyor Capart és el senyor vicepresident. Senyor Bartomeu, ràpidament, algun nom que li agradi dels precandidats que ja tenim sobre la taula? A mi m'agrada molt el Juan Rosell, que ja no es presenta, per un motiu, i és que està honrant la figura del president que hi havia. Però si no es presenta? No, perquè m'està honrant, perquè creu que qui hauria de tornar és el senyor Jean Maria Tomeu, que sóc jo. Perfecte, fantàstic, ja seria espectacular, T'imagines que es torna a presentar? No m'ho imagino, no m'ho imagino. Jo crec que està molt tranquil ara, Sí. Bueno, jo crec que ho agrairà i tot, que de fet ha dit la Porta que no farà acció de responsabilitat contra la Junta anterior. No, el senyor Porta diu que es vol portar molt bé amb nosaltres. El senyor Porta és una persona exemplar ara, si diu que fa, si fa el que dirà, el que diu que fa. Però hem de dir que no... Jo considero que el senyor Bifont... Bifont, El senyor Bifont és una persona també molt respectable. Molt bé. Però bueno, guanyarà el que digui en un deportiu. Bueno, anava a dir que sí, però no, ja veurem qui guanya. El que digui el soci, Hi ha partit, això és veritat. Raül, escolta'm, tu vas començar en això dels mitjans molt jove, cap a l'any 97 i 99, Ràdio Les amb Do Deportivo. Què és el que més recordes d'aquella etapa, d'aquells primers anys? Doncs a Mundo Deportiu vaig fer una beca d'estiu, també vaig estar a Com Ràdio, que de fet ja no existeix, amb el Jordi Pons, el David Bernabéu i companyia. La xarxa. Sí, però abans es deia Com Ràdio. Sí, clar. Abans d'estar a la maternitat estaven a la Gran Via en Bruc, en un quart pis, en un pis de l'Eixample, i allà va començar Com Ràdio i va tenir cert èxit. I allà vaig fer la meva beca, després al Mundo Deportiu, i després vaig passar al fantàstic món de les ràdios municipals. Hombre! Vaig anar a Olesa de Montserrat perquè vaig estudiar amb el meu millor amic, que és d'Olesa de Montserrat. El vaig conèixer a la Facultat de Bellaterra, de Periodisme. Vaig anar a la ràdio d'Olesa a fer un programa que es deia La Bombonera. Ostres! M'agradava molt Maradona, Boca Juniors i tota la mandanga. I vam fer un programa diari d'esports a Ràdio Olesa sobre l'esport olesà que es deia La Bombonera i que el programa va durar 20 anys. Jo vaig estar-hi 2 i mig, però el programa va continuar i fèiem transmissions dels equips d'allà i allò em va servir d'escola. I l'any 2010 vaig entrar a RAC1. Que és el que t'anava a preguntar. Tu el 2000 fas un salt, a més avui és dia DGM, ara ho estàvem comentant. Quan te n'adones tu? Perquè hi ha un moment en què RAC1 no és el RAC1 que coneixem avui dia. L'any 2000 és el RAC1 de zero directament. Sí, jo quan arribo a RAC1 no hi havia ni les taules posades de la redacció, perquè arribo un mes abans que comencés a sonar l'antena i no hi havia ni les taules col·locades a la redacció. I quan ens adonem? No sé, clar, això va ser una suma de moltes bones decisions, de fitxar talent jove des del principi, després incorporar talent ja consolidat, com el Basté, el Clapés... Oh, ja ho sabeu. Home, Jordi, què tal? Com estàs? L'humil far que il·lumina Catalunya. Però no parlem de mi, sisplau, que avui estem aquí per parlar del Raül, sisplau. Has fet un llibre també, fa no gaire? He tret un llibre, el millor èxit de llibres que ha existit mai a la vida. Això sí, després d'un dels altres grans èxits de la literatura catalana, Un home cau, de Jordi Basté, també. Home, per l'amor de Déu, si són dels dos seus? Dos grans èxits de la literatura catalana, al costat de potser, què podríem dir,
Jaume Cabré... No, res comparat amb vostè. Res comparat. Però no estem aquí per parlar de mi, sisplau. Parlem avui del Raül Llimós, que ja el tenim, que ja ha passat de la peixera. He treballat molts anys amb ell i un mestre. Sí? Sí, ell i el Xavi Bosch i el Joan Maria Pou són els que consideraria els meus mestres a RAC1. Que de fet Xavi Bosch és amb qui tens el primer contacte per entrar, per accedir a RAC1. És el que em fitxa, sí. Però mira, elogiador, És el Minguella, no? Em va preguntar, em va fitxar per fer l'Espanyol, en principi, buscava un redactor per fer Espanyol, jo havia fet Espanyol a Mundo Deportivo i a la Com, llavors una companya li va donar el meu contacte i em va trucar, em va fer una entrevista i em va preguntar si era soci del Barça, i sí, ho era, ho soc. I havies anat a Wembley? Recordem que... Però també li hagués pogut dir que sí. I em va preguntar també quin programa escoltava, de ràdio i tal. Llavors vaig dir el No ho diguis a ningú, del Basté, perquè ell era col·laborador. I a més també hi havia a l'entrevista la que seria dona del Basté, l'Adriana Sabata, que era productora de RAC1. I jo no ho sabia. Llavors, clar, vaig encertar... Vas donar les raons. El Celestino, Aquí Sí. surgió l'amor. Escolta'm, tu estàs allà durant un bon temps presentant el primer toc, que de fet anava de vespres, era el primer toc d'abans de la nit de Bona tarda, són les 7, benvinguts al primer toc. De 7 a 9 era el primer toc i abans de 11:30 a 1 al Baviera i després va ser de 11 a 1, després de 2:45 a 1 el programa de la nit del Tu diràs. Que de fet, ara, és una intimitat que no ve a cuento, però un dels primers records de ràdio que jo tinc, que segurament la meva generació també respondrà, és escoltar la intro del primer toc. Sí, és de les millors sintonies opening que existeix a la vida, A la vida, de veritat. La va triar el Xavi Bosch, perquè el primer toc, que el va començar fent el Pou, els 2 primers anys, fins al 2002, l'havia de fer el Xavi Bosch. El que passa que després el Xavi Bosch va començar a fer el Baviera i el Pou es va quedar fent el primer toc. Si estigués a Spotify... Em va donar el relleu. Podríem demanar. Mira, avui el Rap 2020, aquest que estan fent a l'Spoti, ni Bad Bunny ni Castanyes. Que reposin l'arxiu sencer a la De veritat, necessito. No, i fèiem allò del quart nom de la jornada, el 5è protagonista, el tercer i el protagonista del dia. Home, el protagonista del dia. Va durar molts anys, després, no sé, el 2013, 2014, ho vam aparcar, vam canviar una mica, però... Sí. De fet, la mantenia, la sintonia es manté. Sí, correcte, a dia d'avui. Sí, però és que el dia que no hi sigui marxa l'audiència de RAC1. Marxa l'audiència de RAC1, de veritat. És un dels programes més antics de RAC1, perquè va començar l'any 2000, ha canviat d'hora, ha canviat de format, ha canviat de presentadors, però es manté a l'antena. A l'any 2010 a tu t'arriba l'oportunitat de ser el cap d'esports de RAC1, un honor, no? Com de ràpid... Un marrón, sí? No, a veure, pregunto, no tinc idea. Però jo ja feia un programa diari des del 2002 i a sobre em vaig fotre a la motxilla a coordinar una redacció de 17 persones, 17 i 18 persones. I van ser 5 anys bastant durs, del 2010 al 2015, que vaig aparcar el primer toc. Van ser anys de molta feina, molt divertits, amb el millor Barça de la història, molt intensos, amb un equip de gent brutal, però van ser anys durs d'estrès. Després vaig tenir una filla el 2013 i llavors vaig dir, hòstia, ja no puc fer un programa de 7 a 9, esports, ja tenir ser pare, i era com... Ja no puc fer-ho tot. Ens estem flipant una mica, no? Potser seria el titular. Vaig començar a aparcar coses i vaig aparcar primer el primer toc, vaig començar a fer un altre programa cap de setmana que es diu Ultrasport. Sí, també m'agradava liar-me una mica, perquè va ser també idea meva i anar fent coses noves també, s'ha d'anar variant. Portava 13 anys fent el programa. T'ha quedat algun programa per fer a RAC1? Alguna cosa que diguessis, m'hagués agradat, per exemple, de rugby? T'hagués agradat fer algun programa? Home, sí, m'hagués agradat, el que passa que no sé si el rugby dona per fer un programa a RAC1. Ara donaria per fer un podcast, ara que estic bastant fotut dins del món podcast, sí que donaria per fer un podcast. Arroba Samboyana, en podríem posar, o arroba Barça. Tinc molt bons amics a la Samboyana. Doncs mira, escolta, ja podem fer un podcast aquí. Cal impulsar-ho, més coses en un moment. N'hi ha, de rugby? Sí, no, a més bona gent, per al Tercer Tiempo, per exemple, dels més reconeguts. Bueno, és que a mi m'agrada molt el rugby, tampoc ens enganyem. Bon criteri. Gràcies, por favor. El rugby, respecte. Màxim respecte. Bueno, va, escolta, perquè si no ens estem anant. L'any 2000 tu fas el gran salt a RAC1 i l'any 2018, clar, o sigui, fas una cosa que és increïble, que és dir,
marxo de RAC1 i em prenc un repte totalment diferent, com és amb l'Andrés Iniesta. Sí, em passa un tren, jo a RAC1 ja portava 18 anys, ara en aquell moment feia el programa del migdia, però portava 8 anys com a cap d'esports. Certament em faltava potser algun estímul, a RAC1 va canviar també el director, va canviar potser una mica començava a perdre's una mica la filosofia, o jo com a mínim pensava això, i em va passar aquest tren. Si no m'hagués passat aquest tren, doncs segurament n'hagués passat un altre. Jugaria a RAC1, no sé si fent el mateix o fent altres coses, potser hagués deixat de ser de cap d'esports, no ho sé. Però em va passar el tren i em va semblar molt atractiu començar un projecte un altre cop de zero, una empresa que munta el representant de l'Andrés Iniesta, el Joel Borràs, quan l'Andrés se'n va al Japó, portar la comunicació de l'Andrés, les xarxes socials, formar part d'aquesta empresa, ser director de comunicació. És una empresa que en 2 anys ha crescut molt, tenim oficina al Japó, a Mèxic, a Corea, i fem de tot, i tot vinculat al món de l'entreteniment i de l'esports business. I la veritat és que estic molt content. És un altre tipus de feina, també tinc molta feina, també tinc estrès i tot, però no paro. I és un tute d'avió, imagino. Era, clar. A març no podem viatjar, però sí, en un any i mig vaig anar 12 vegades al Japó. Hola, que guai. Sí, molt guai, però també molt... Fes-ho tu, no? Ja sabem... És que el Japó és un país amazing, és un país fascinant. Ja sabem que ha de recomanar restaurants, però... I tant. Et deuen obrir cada 2x3, hòstia, un restaurant a Fukuoka. No, jo només anava a Kobe. Després vaig estar a Tòquio, vaig estar a Nagoya, però sobretot a Kobe. A Kobe ja tenim un pis des de l'empresa, no? I he anat molt sovint a Kobe, sempre a treballar, quan hi havia entrevistes... Home, algun entrecot haurà caigut entre amics? Una miqueta. Algun entrecot haurà... Sí, home, i carn de Kobe, i sushi, de tot, sí, ho hem provat tot, però... Hem fet un documental també amb l'Andrés, que també va ser una feina molt intensa, ho vam fer amb el Jordi Évole, la gent de la seva productora, i he fet una mica de tot, faig podcast, fem una mica de tot. Que imagino que també l'alternativa del podcast ve accentuada per la situació del coronavirus, no? Al final, el fet de no poder desplaçar-se també. No, perquè vam començar el 2019, el podcast. Fem un podcast sobre el negoci de l'esport. I llavors és un podcast que fem perquè jo tenia una mica mono de ràdio, vaig proposar-ho i em van dir sí, endavant. I llavors va coincidir també amb una mica el boom del fenomen podcast, que no para de créixer, no para d'intervenir nous actors grans. I ara, de fet, en fem un altre sobre futbol per un banc molt gran català que té com una estrella com a logotip. Molt bé, m'ha agradat com ho planteja. I ens van venir a buscar i ens van demanar que féssim un podcast sobre futbol, el vam començar fa un parell de mesos amb el Marcos López, el meu company, i vull dir que ja ens paguen també per fer podcast, no? Què més vols, no? En aquest sentit, també, al final. Que guai. La veritat és que és una línia de negoci que vam obrir, primer per fer branding de l'empresa i per fer networking també, connectar-nos amb tota la gent del sector, explicar les notícies de l'Sports Business, que cada cop n'hi ha més i cada cop hi ha més gent interessada. I bé, ens ho passem bé fent els podcasts. Hi ha una pregunta que és molt acadèmica, ja sabeu que jo tinc un coeficient intel·lectual molt baix, però he pensat aquesta tarda i m'ha sorgit i volia fer-te-la, que és que hi ha una opinió, cada cop més entre el periodisme, entre les facultats de periodisme, que el futur del periodisme i de la comunicació està en la comunicació empresarial i de la comunicació institucional. No sé si tens aquesta sensació. És una branca més. És una branca més on potser s'estan obrint noves oportunitats, no? Si em preguntes a mi, et diré que TV3... Víctor Patxi, per l'amor de Déu! No deixarem mai de creure en la televisió, de creure en els mitjans tradicionals. Tu portes molts anys a la tele. No estàs plantejat fer un podcast? Què vols que em plantegi si em donen una Steadicam i me'n puc anar al camp precisament entrevistar gent que ja no hi és? Una passada, perquè ara precisament és un monòleg. Puc estar parlant durant els 90 minuts amb una cadira de plàstic, no? Et fas un Puerta 55, com feien Puerta 55, efectivament. Col·laborador del primer toc, Víctor Patxi. Efectivament. Hem estat trotamundos, allà on hi sigui. Sempre ficats al mig de la informació, ficats fins al fons de l'espai Barça, ficats sempre al mig de la comunicació.
una comunicació Ja que està, fins ja. que no em permetis acabar les frases... No, Seguirà, És que et seguirà. veig aquí amb ganes d'interrompre. jo no vull interrompre. Per favor, no vull interrompre. El problema és que no fem programa, saps? No passa res. Jo puc, ja saps que puc fer frases fins d'aquí 3 mesos. Si tu et presentessis a president, Víctor Patxi, Ostres. i fessis l'assemblea de socis compromissaris del Barça, Dura jo 3 pago per veure La a faria. Barça TV l'assemblea de socis La compromissaris. faria en dia de Barça-Madrid i acabaria segurament el dia del València-Barça, a la setmana següent. De la següent volta, eh? De la següent De volta. la següent volta. Bueno, Déu-n'hi-do, Presentant estatuts. Sí, i l'estatut fos llarg perquè els has escrit tu Exacte. en llenguatge escrit. La gent marxaria, aniria per el Barça-Madrid, tornaria i encara estaria jo parlant. Sempre muntant subordinades allà on hi siguin. A més, l'entonació ja et predisposa. Escolta, és una meravella. Sempre la mateixa. Quan vaig a comprar el pa, ja ho sabeu. 3 baguets, 2 croissants i un dònut, una lionesa, el que calgui. Amb aquesta veu. Què li compro? Sempre sumar. Sempre sumar. Escolta'm, Víctor, es presenta les eleccions, jo ho veig fantàstic. Raül, gràcies per ser avui amb nosaltres. De veritat, gaudirem d'aquesta retransmissió plegats. I, escolta, jo ara veig el futbol, tants anys veient el futbol en companyia, en un estudi o al camp, amb el Pou, amb els companys, i ara el veig sol a casa. T'has girat algun cop parlant sol a la casa, fent un comentari al Pou o fent un comentari a qui estigués a la taula i dient... Normalment em poso... Clar, els Abans escoltes. sempre escoltava RAC1, perquè només podia escoltar RAC1 perquè estava allà. Perquè no pots fer altra cosa. Sí. Però ara continuo escoltant el Pou, que és un gran amic, però vaig tastant, vaig provant altres coses i vaig veient què fa la gent. I a més veig sol els partits, perquè tinc 2 nenes petites, la meva dona no li agrada el futbol, vull dir que normalment, si puc veure'l, perquè a vegades també les he de portar a dormir o el que sigui, si em deixen, doncs el veig bastant sol i és bastant raro. I em costa mantenir la concentració als 90 minuts. A més, m'imagino poca llum, fins i tot. Si tens... Poca llum, la bossa de crispetes, directe sortida... No, però és molt dur veure partits com el 2-8. I sol, i sol. I sol, vull dir, és que per donar-se la beguda. Era estiu, no? Sí, agost. Sí, hòstia. Veient-lo amb un ordinador, perquè no tenia la meva tele principal. Pel mig també vaig haver de portar la nena a dormir amb el 2. Vaig anar a portar-la a dormir amb el 2-5 i vaig tornar i anàvem 2-7. No t'havies perdut gran cosa, no. Tu el vas veure a Palamós, el vaig veure a Sant Antoni de Calonja, que un senyor a l'1-1 em va saltar a sobre en plan gol, abrázame, amigo mío, i jo pensant, però si no... Covid free, també? Sí, ja hi havia coronavirus. de Déu. Mal rotllito, eh? Un senyor desconegut se'm va avançar a sobre, l'endemà m'estava fotent 3 pals pel nas. Ai. Per si de cas. Mal rotllito. Doncs escolteu, ja tenim per aquí aquesta fantàstica entrevista que hem pogut fer amb el Raül Llimós. Escolta, jo et dic, si és que a mi m'agrada que quan la gent vingui, al final s'ho passi bé.